Què és l'amor? L'amor és una emoció i les emocions afecten les nostres decisions que prenem a la vida quotidiana i que demostren com som. L'amor també es pot dir que és un nom, un verb, una filosofia, una religió. L'amor ho és tot i no ho és res. En aquest vídeo parlarem de la relació entre l'amor i la química, ja que l'amor és química. Una persona de promig quan s'enamora augmenta la seva temperatura corporal, sent una lleu pressió al pit, papallones a la panxa, experimenta temblors, tartamudeig, confusió al coordinar les paraules i un ritme cardíac molt accelerat. Quan s'acosta aquella persona especial ens sentim feliços, optimistes i plens de vida. Però quan aquella persona tan especial se'n va, ens sentim nostàlgics, melancòlics i a vegades tristos. Però per què experimentem aquestes coses al nostre ser? Aquests símptomes són causats pel cervell, ja que quan ens enamorem es lliberen uns químics anomenats neurotransmissors. Aquests són l'adrenalina, la dopamina, l'oxitocina, les endorfines i la serotonina. L'adrenalina és el que alliberem quan el sistema nerviós es posa en alerta d'alguna amenaça. I hi ha canvis fisiològics, com la dilatació de les pupil·les, l'acceleració del ritme cardíac o de la respiració. Això frena el moviment de l'intestí i la sang és enviada a altres llocs i això provoca el sentiment com de papallones a la panxa. La dopamina s'encarrega de subministrar els sentits agradables a les coses que sentim, provocant una sensació de plaer cada cop que ho fem. Com cada cop que fem una cosa que ens agrada sentim una sensació de plaer i augmenta la nostra dopamina, tenim més ganes de buscar-la. Després, la serotonina s'encarrega de trobar la felicitat i les coses bones que ens agraden i també se n'ocupa de quan tenim ansietat i coses que ens preocupen. Llavors, l'oxitocina s'encarrega de que estimem, de que siguem feliços, de que siguem compassius i agradables i fa que nosaltres tinguem ganes de tenir llaços d'amistat. Les endorfines bloquegen els receptors de dolors del cervell, actuen com analgèsics i fan una sensació de benestar. El problema que tenim és que després, quan deixem d'estimar aquesta persona o ens separem, ens hem viciat o acostumat a aquestes hormones o aquestes vitamines i això fa que sentim llavors depressions o altres coses. Gràcies per la vostra atenció.